José Fernando Rodríguez, vicepresidente de Pirotecnia. Oui, se ha fet una macro desperta diferent, no? Sí, hem intentat recuperar, que ho vam aconseguir, les tradicions antigues, ho han fet en tro de bac, s'han retirat 10.000 unitats i se va donar la porta oberta perquè ho hagués tirat tro de metge, també s'ha tirat tro de metge. I jo, per la gent que n'hi ha i tot, calculo que s'han tirat més de 5.000 tros de metge també. La gent ha respost en això de vestir-se a l'antiga? Va haver un poquet, perquè què és l'antiga? Què mos fiquem a l'antiga? I al final fiquem el blusó que portem, ara la roba més moderneta perquè van en xalecos ratllats i coses, però bueno, al final és conforme anàvem de fallero fa 4 o 5 anys. La gent ha respost al final, més del que jo m'esperava, ha vingut molta gent i la veritat és que està molt, molt bé, ens ha agradat l'acte. Teniu números de gent que ha vingut? No te puc dir, però per exemple ara que estem en l'almorzar teníem passant 40 i estem doblant el turno, o sigui que n'hi haurà de 200 a 300 persones segur, més les que s'han anat. Què han participat, més homes o dones? Crec que més homes, però les dones que a vegades estan participant molt, molt, molt més, molt més. I xiquets? Xiquets, més o menys els mateixos de sempre. Són els xiquets que s'agraden la pólvora perquè jo veig les cares i són els mateixos que eren xucutius i ara ja ve que ja comencen a afaitar-se, o sigui, són els mateixos, però sí, xiquets han participat, te puc dir un 10% de la gent, però que a vegades n'hi ha més. Sí. Alguna novetat per l'any que ve? Ai, si n'hi ha eleccions noves, no sabem el que passarà. És de bé. I no sabem. Sí que m'agradaria que tot el que s'ha fet aquests últims anys, que s'ha fet molt per la pólvora, continuar, que se porta a la mateixa línia. Si no se pot superar, però per menys igual, perquè n'hi ha moltes idees i moltes coses, però bé, això n'hi ha eleccions, no se pot dir res. Una xerrada de seguretat de la pirotècnia fora de les falles. Això perquè queda aixina, perquè molta gent em diu, això per què ho fa? Perquè els xiquets que no són falleros també tiren coets. Llavors se m'explica el que és la normativa, com han de fer les coses, saber que tiren coets que no són de la seva edat, perquè conforme està la normativa, hasta el 12 no me pueden tirar que bombete, entonces saben que pares es compren cosas, entonces fem una xerrada de seguretat, saben lo que fan, diguen com tenen que fer les coses i diguen que és el responsable, que el responsable sempre és el pare, el pare té que estar en un xiquet, el pare no pot comprar una caixa de cuero, donar-les al xiquet i anar-se al bar a fer una cerveseta o deixar el xiquet en el parque, no, el pare deu d'estar en el xiquet, en la seva firma en l'autorització de la Generalitat, perquè si no el xiquet no pot tirar coet, i això és tot el que explicarem en el curs d'ahir. Però s'aplica? Sí, sí, perquè ens ha passat el cas d'anar passejant amb la dona o amb els amics per veure falles i tot, i dir, és el senyor de la pirotècnia. I ens veuen a vegades i dir, ¿sabes qué le dije a uno que tirava una metge, tirava esto y tirava l'altre? I ells mateixos ens diuen a nosaltres que estan renegant als altres. A millor ells no ho fan, però ells reneguen als altres perquè saben ja com s'han de fer les coses. Molt bé. Estàs content per l'acte d'avui? Molt, molt content per este, per la nit de l'homenatge al foc antic. Les mascletades de moment estem salvant-les, a veure l'horatge que ens dona, però sí, la veritat és que el tema pólvora ens està quadrant i la gent està participant i queda molt, molt, molt contenta. Molt bé, moltes gràcies. A tu, Estela.